Benvinguts al Friki Online, càpsula 1230. Ens anem a Panini, ens anem a DC i ens anem a l'home de ferro, l'home més poderós de la Terra, que és Superman, amb 3 històries. Bé, 3 històries, 3 còmics, 2 de Superman i un de Krypto. D'entrada, segueix l'etapa de John Byrne amb Superman, Biblioteca Superman número 8 i Biblioteca Superman número 9. Ara us explicaré què passa i què hi ha en aquests 2 números. I Krypto, el último perro de Krypton, una minissèrie amb tapa dura que us explico ara mateix. Amb Ryan North, Mike Norton i Jen Herrings i amb cobertes molt xules de Gia Lee i algun altre il·lustrador convidat, ens expliquen aquesta història, la història de Krypto, el gosset que ve de Krypton també i que ens explicarà doncs, què va passar exactament, com és que va arribar a la Terra i tota aquesta història amb un toc des del punt de vista de l'animal, sense diàlegs interns d'ell, no és allò que un animal que pensa ni res d'això. O sigui, veiem l'animal que va fent les seves cosetes i com va vivint. Realment molt xulo, molt maco, molt per nanos també, i amb un dibuix molt potent i una aventura sorprenent, ja et dic, per tots els públics. Tampoc és que sigui un còmic infantil, ni molt menys, però sí que és un còmic molt per tots els públics i amb un tractament de lo que són els animals i com es comporten, encara que aquest té superpoders, doncs realment molt entranyable i molt ben portat. Les reaccions del gosset, del Krypto i tal, perdut, perquè ell arriba a la Terra i queda perdut en allà, doncs realment és molt xulo i ho porta molt bé. I la història va funcionant perfectament. Com dic, les cobertes també són molt potents i ja veureu una història diferent, inesperada, no? Suposo que arrel de la pel·lícula, no?, que sortia el gos, doncs ha agafat protagonisme i han recuperat aquest personatge quasi de tercera divisió que li han tret un àlbum dedicat. Krypto, el último perro de Krypton. I després Superman, la etapa de John Byrne. En aquí trobarem també històries molt potents. Byrne segueix amb unes de les col·leccions i amb unes altres no, però en aquí ja hi ha un petit canvi. Trobarem l'aparició de Banzí, aquest personatge tràgic, no? I anirem canviant amb les diferents col·leccions. Anirem passant del Superman al Superman Action Adventure Comics i The Adventures of Superman. Anirem tenint totes les col·leccions perquè totes van lligades. Això va ser en el moment post-crisis i realment John Byrne va fer un treball esplèndid. En aquí passa una cosa que Mark Wolfman en l'anterior ja deixa la sèrie Adventures, The Adventures of Superman, i agafa els guions de la història també el mateix Byrne. Trobarem a Byrne a tot arreu i amb una gràcia increïble com a guionista que té el senyor, que manté l'estil de Wolfman. Segueixen sent històries més mundanes, més ambientades a lo que seria Metròpolis, on Superman queda potser relegat en un segon terme, i amb la mateixa quasi literatura que usa l'altre guionista. També mantindrà el dibuixant, per tant la cosa també es notarà en aquest sentit que s'aguanten per aquí. Després tenim una minissèrie aquí, també en guió de Byrne, que va ser, em sembla, de 4 números, si no m'equivoco, que és aquesta, The World of Smallville. Aquest retorn a Smallville amb una història molt més mundana, també hi ha històries fantàstiques pel mig, però hi ha una història més íntima del passat de Superman, amb Lois Lane, etc. Molts secrets es descobriran i no, Lois Lane, amb la Lana Lang, si ho faig anar un embolic, que és aquesta amiga que tenia de jovenet i tal, i també Lois Lane tindrà un descobriment que no acaba de ser el descobriment definitiu, però sí que farà que s'emprenyi molt amb Clark Kent i amb Superman. En aquí tenim el dibuixant Kurt Schaffenberger,
que és un dels clàssics de Superman de tota la vida i així manté molt un estil molt clàssic i amb una tinta ni més ni menys que d'Alfredo Alcalá. I al final un altre número ja de Byrne total, amb aquest estil ja més clàssic d'ell, de dibuix i de tot plegat, on trobarem un dolent nou, que al final trobarem les fitxes, perquè també tindrem els Manhunter, trobarem les fitxes dels Manhunter, que tenen una relació amb l'Analan, i la fitxa d'aquest personatge molt xungo, que és un personatge que agafa nens i pobrets de carrer i els transforma en els seus sequassos monstruosos. Bé, doncs ja ho sabeu, segueix aquesta etapa, que per mi és de les millors que s'han fet mai de Superman, amb aquesta biblioteca Superman i aquest Krypto, l'último perro de Krypton, que realment m'ha sorprès positivament, un còmic per tots els públics. Salut i a llegir còmics!